días. Hola. Soy Pera. Preparo aquest vídeo per ensenyar-vos què és la trompeta. Com que no vam poder fer la mostra d'instruments de la trompeta, avui he vingut amb les meves trompetes. I us explicaré com va néixer la trompeta, com funciona la trompeta i quins són aquests instruments. Val? Desitjo que estigueu tots molt bé a casa, estigueu atents. Quantes trompetes hi ha d'aquí? Trompeta, trompeta, trompeta... Podríem dir que són de la família. Aquesta és la trompeta, que es diu així, trompeta. Aquella es diu flügel o fliscorn. Flu-fli. I aquest es diu fiscorn, baix de cobla. Català. Però els tres tenen tres pistons. I boquilla, campanes, veieu les campanes? Però, sabeu com va néixer la trompeta? Al principi de tot, de tot, de tot, la trompeta només era un tub. Veieu un tub sol per aquí? Ta-tan! Un tub, un tub. Sí, sí, però era un tub de metall, eh? A l'època dels egipcis podríem dir que van començar a aparèixer les primeres trompetes. Era un tub molt llarg, molt i molt llarg, veieu? Així. I van dir, ostres, aquest tub, si el bufem, fa soroll. Heu provat mai de bufar un tub? Un tub rodonet, quan bufem i fem així soroll amb els llavis, el tub fa un sorollet. I aquí van bufar aquest tub tan llarg i van dir, a veure com sona. Eren llargues, no es doblegaven, però després van aprendre a treballar el ferro i van aconseguir doblegar aquell tub i van fer una cosa que s'assembla més a la trompeta d'avui en dia. Ah, que sí que s'assembla més ara a la trompeta. A veure... Si doblegaven el tub amb elegància, aconseguien que la trompeta no ocupés tant d'espai. Aquest tub llarg era molt incòmode de traslladar amunt i avall. I van doblegar-la. Veieu? Quants tubs que hi ha aquí doblegats. Val? I van posar els pistons. Això es diuen pistons. Així és, quan bufem, l'aire entra per aquí. I quan apretem un pistó, pling! L'aire entra per aquest tubet d'aquí també, val? I per aquest, i per aquest, i així aconseguim fer les diferents notes. Però anem a parlar de les parts de la trompeta. La trompeta té el broquet, o boquilla, té els tubs i al final de tot la campana. La campana! La campana serveix perquè soni més. Hola! Quan fem així, sona més. I quan posem un embut o una campana, també sona més. O sigui que tinc la trompeta i només cal bufar, oi? Vaig a bufar a veure si sona. Ja està, ja m'han enredat. No sona. Què farem? Els pistons. Clar, he d'apretar els pistons. A veure. Tampoc sona. Ja ho sabeu, el que s'ha de fer, eh? Que sí? S'han de fer pedorretes amb els llavis. Sabeu fer pedorretes? I això ho fem aquí. Sonarà
Més agut? No! Més agut o més greu? Més greu. Sonarà més o menys igual, però el so és una mica més greu. De música. I aquest és el més gran. Podríem dir que sona gairebé com un trombó, però es toca com una trompeta, perquè també té tres pistons. Es diu fiscorn baix de cobla i actualment podríem dir que és un instrument genuïnament català, perquè es toca només a Catalunya, però pot tocar moltes coses i és molt divertit també. Pot tocar cançons com, per exemple, arriba molt greu, és com una mini tuba. Però avui hem vingut a parlar de la trompeta. La trompeta pot tocar molts estils de música, és universal, és la més mundialment famosa. Pot tocar mariachi, com aquell d'allà, veieu aquella ovella que toca mariachi? Pot tocar música clàssica, blues, folk, música tradicional, òpera, funky. Pot tocar música moderna, jazz, de tot tipus de música. I, per exemple, música de ball, de balls de saló i de festa major.